Història de Barcelona A Montjuïc hi havia un poblat iber. El Pla de Barcelona tenia una població ibera relativament densa, amb 18 poblats situats estratègicament a jocs elevats, per defensar-se millor i a props de les rutes més freqüentades. Aquests habitants ibers de Barcelona eren els laietans i es dedicaven a l'agricultura, als cereals, l'olivera i la vinya, i també a la ramaderia, i mantenien un comerç actiu d'aquests productes, fruit del qual va sorgir la via Heraclea o camí d'Aníbal, posteriorment via Augusta. Treballaven el bronze, el ferro, la ceràmica, la llana i el lli. L'emperador romà August va fundar Barsino cap a l'any 10 abans de Crist, al mont Tàver, de 16 metres d'alçada. Actualment està situat al carrer Paradís, davant de la seu del Centre Excursionista de Catalunya, on es troben les columnes del Temple d'August. Barsino es va fundar com una ciutat a imitació de Roma. Va arribar a ser un centre administratiu i religiós. Estava emmurellada i les dues vies principals de la ciutat confluïen al fòrum central, on s'alçava el Temple d'August. Tenia clavegram, i abastament d'aigua gràcies a dos aquaductes que hi entraven per la plaça Nova, procedents de les mines de Cuicerola, l'últim tram, al carrer dels Arcs, i del Besòs, a l'altura de Moncada, pel carrer dels Capellans. Els cementiris eren extramurs. A la plaça de la Vila de Madrid es troba una necròpoli amb enterraments de gent humil, datada entre els segles II i III. La riquesa de Barsino era la terra fèrtil, els recursos miners i l'abundància de productes del mar, a més del control del riu Llobregat i del mar. No era gran, Barcino. Tenia aproximadament 13 hectàrees i uns 2.000 habitants. Seguint el costum romà, els primers habitants es van inscriure a una tribu, la Galèria, i tenien procedència itàlica. Hi havia llibers, que eren exesclaus, i també estrangers, que érem ben rebuts. Creiem que Barsinó no es va veure afectada per les incursions de pobles germànics de la segona meitat del segle III. A mitjans del segle IV es van refortificar les muralles. Barsinó va mantenir íntegres el seu dret itàlic i la immunitat fiscal. Els càrrecs eren escollits pel poble, la massa de ciutadans. Els Liberti exesclaus alliberats pel seu amo, tenien barrat el pas a la vida pública. Senadors, cavallers, militars, magistrats municipals, ciutadans, lliberts i esclaus formaven les classes socials de la ciutat. Els militars, forasters, un cop a complert el servei militar, solien triar Barcino per viure-hi. Dioclesià i Constantí, als segles III i IV després de Crist, van decretar forts impostos i els poderosos de les ciutats romanes es van començar a desinteressar d'unes funcions municipals que posaven en perill les seves fortunes. Ataulf, rei dels visigots, va triar Barcelona com a capital al 414. L'organització municipal romana va desaparèixer al segle VI. Barcelona tenia poder episcopal i civil. Per ser centre de poder civil en allotjar la seu del delegat reial i per recaptar els impostos de Tàrago, Égara, Gerunda i Emporiae. El paper econòmic de la ciutat es va reforçar amb els regnats de Leo Vigil, 573-586, eh, durant el qual s'hi va fabricar moneda, i també de Recaret, del 586 al 601. Els poders episcopal i civil van transformar Barsino en la Barquinona medieval. Després de lluites entre nobles, feblesa del rei, desastres econòmics, sequeres, fams, epidèmies i plagues de llagosta, l'any 710 esclata una guerra civil. Els musulmans acaben amb l'enfablit regne visigot l'any 718. Barcelona es va salvar de ser arrasada signant un pacte de capitulació els invasors van instal·lar una guarnició sota la responsabilitat d'un balí. Els cristians que no van fugir van esdevenir musàrabs. El balí Sadun va anar a Quisgrà l'any 797 a demanar ajuda a Carlemany contra Còrdoba, oferint Barcelona. Al final va canviar d'opinió, però la ciutat va passar a mans franques el 4 d'abril de l'any 801 amb l'entrada de Lluís el Pietós a la ciutat. Els musulmans que hi van romandre van esdevenir mudègers. La frontera amb l'Àndalus la va marcar el riu Llobregat i Barcelona i per això els francs la van fer seu d'un dels comtats en què van dividir la marca hispànica. Barà va ser el primer comte de Barcelona van haver-hi atacs musulmans contra Barcelona als anys 827, 852, 897, quan va ser ferit de mort Guifré al Pilós, l'any 935, seguit d'una treva i bones relacions des del 940 i, finalment, l'any 985, en el qual es va produir la incursió del Mansur que arrasar la ciutat de Barcelona. El rei franc no va respondre a les peticions d'ajuda de Borrell II, comte de Barcelona, i quan va pujar al tron, el nou monarca franc, Hug Capet, Borrell II, no va renovar-li el pacte de vassallatge, instaurant així la independència de facto per als territoris que governava. Després del 985, l'esforç es va dirigir a la reconstrucció, L'any 1046 comença la construcció de la catedral romànica consagrada l'any 1058. El besnet de Borrell II, Ramon Berenguer I, va patir el desgast de la lluita pel poder amb la seva àvia, armacenda de Carcassona, i també de les revoltes nobiliàries. A l'igual que arreu d'Europa s'instal·la el feudalisme amb situacions de violència extrema, van sorgir moviments de pacificació com el de Pau i Treba, tradicions jurídiques pròpies compilades en els usatges de Barcelona, base del dret català a partir dels segles 11 XI i 12. Els barcelonins van demanar a Ramon Berenguer I que els confirmés i defensés les franqueses de la ciutat i a ja l'any 1025 les franqueses eren concessions d'un estatut jurídic i exempció de càrregues i tributs. El clan Vascontal va perpetrar l'any 1044 un cop de força contra el Palau Contal. Conjurar el perill costà als barcelonins molts diners. El comte va restablir l'ordre, es va enfortir i es va establir una aliança entre l'autoritat central i la ciutat fins al segle L'aparició de mercats i fires al territori va activar l'economia i la urbanització de les zones on es feien. Els fluxos d'entrada d'or van condicionar l'evolució física de la ciutat i el seu territorium. Fora de les muralles va tenir lloc un desenvolupament notable després del 1060 a la zona del Mercadal i van aparèixer burgs modestos, Barcelona tenia unes 30 hectàrees que es van anar fent prou populoses per ser la digna capital del príncep d'Aragó Ramon Berenguer IV. El rec comtal, en gran part el canal de l'aquaducte romà, es va netejar i reutilitzar sota el mandat de Ramon Berenguer I per impulsar molins. L'augment de població va comportar que augmentessin els molins i fons de pa, i més que es van haver de construir a l'actual Molins de Rei. Els molins i els fons eren monopolis reials. Alfons Cast, fill de Ramon Berenguer IV, va fer compilar el Liber Feudorum Major, prop d'un miler de documents que conté aliances, vendes, testaments, comandes de castells i sagraments d'homenatge, per tenir propietats i drets sota control en un país dividit en jurisdiccions feudals i amb senyors que usurpaven el poder polític sempre que podien. L'incipient comerç va representar l'arrencada de la ciutat al segle XIII. Per al catòlic va morir a Moret, troncant-se l'expansió al nord dels Pirineus. Amb Ramon Berenguer IV, la ciutat havia viscut un segle de creixement important fins a doblar la seva superfície. El barri de la catedral continuava creixent i la part sud de la ciutat rebia molta demanda d'eclesiàstics de fora. Jaume I va endegar campanyes de conquesta que van ampliar la corona d'Aragó amb les Balears i València. Va haver de fer front a revoltes nobiliàries. Va crear governs municipals per integrar els habitants urbans dels regnes en el regiment de les ciutats i aconseguir aliats fidels en la lluita permanent contra els senyors feudals. A Barcelona va crear el Consell de Cent, institució de govern, poder executiu, de la ciutat de Barcelona, composta per una assemblea de veïns, consellers i el conseller en cap, i estava obligada a treballar estretament amb els oficials reials, el batlle i el veguer. Pere el Gran, fill de Jaume I, va consolidar les competències del Consell amb el Recognoverum Proceres de 1284, un privilegi extensíssim que fou la base del dret municipal de la ciutat de Barcelona. La ciutat va obtenir una institució municipal a gust dels grups més poderosos, fet que va provocar revoltes, com la que va liderar Berenguer Uller l'any 1285. Per iniciativa dels consellers i amb el suport del rei, es va construir la muralla de Pere el Gran, que va encerclar la ciutat i els diversos burgs des de la Rambla fins a l'actual Parc de la Ciutadella. Es va formar l'acord general, que, un segle més tard, es va completar amb una comissió permanent anomenada Diputació del General. L'acord de Barcelona, del 1283 va obligar Pere el Gran a fer moltes concessions al règim parlamentari i va inaugurar el pactisme que va regir les relacions entre el monarca i els territoris de la corona fins 1714. La corona catalano-aragonesa, ampliada amb el regne de València i el regne de Mallorca, s'havia de fixar en les illes de la Mediterrània si volia continuar la seva expansió i Pere el Gran va girar els ulls cap a Sardenya i Sicília, un objectiu que no desagradava l'incipient col·lectiu mercantil barceloní. Però aquelles intencions van topar amb els interessos de Gènova i la casa d'Anjou establerta a la Provença, Nàpols i Sicília, i la intervenció del rei d'Aragó en el rei de Sicília va provocar un conflicte internacional que li va donar molts maldecaps i va provocar una situació molt greu. Només se'n va sortir quan va acceptar retallar el seu poder. Barcelona continuava creixent amb l'arribada de forasters a qui s'anava concedint la ciutadania. Pere el Gran va haver de cedir el dret reial sobre la costa, la qual cosa va provocar la urbanització progressiva de Barcelona, en benefici de cinc poderoses famílies que formaven part de l'estament més poderós als ciutadans honrats residents al carrer Moncada. La mà menor era l'estament urbà més populós, format essencialment per artesans agrupats en gremis al llarg del segle següent. Als peus de Santa Maria del Mar va sorgir el barri de la Ribera, que poblaven mariners i pescadors. La gran expansió catalana dels segles medievals la van fer possible mercaders, armadors de vaixells i negociants. Però en aquell temps, comerç i pirateria eren pràctiques que es confonien. Les ciutats es van veure obligades a defensar-se dels atacs de pirates i corsaris. El Consell de Cent Barceloní armava embarcacions per protegir els carregaments que havien d'abastar la ciutat defensar la costa catalana dels atacs a la recerca de botí i captius i perseguir corsaris i pirates. El Consolat de Mar era un tribunal mercantil sorgit de l'Estatut propi que Jaume I va donar l'any 1248 als ciutadans de la Ribera relacionats amb el mercadeig, designat a partir de 1268 pel Consell de Cent per facilitar els intercanvis comercials, els tractats internacionals de l'època establien que a cada ciutat hi hagués un alfóndac, magatzem de mercaderies i residència dels mercaders, de vegades en capella pròpia, sobretot als països musulmans. A Barcelona, la primera referència d'un alfóndac és del 1203 i abans del 1240, com a mínim hi havia tres entre Santa Maria del Mar i el que avui es diu Plaça dels Traginers. La zona entre Santa Maria i el Ragumí era l'escenari des del final del segle XII de l'inici del comerç marítim de Barcelona, que ja va tenir unes drassanes durant el regnat de Jaume I i es va convertir a poc a poc en l'àrea de treball i residència d'oficis del mar i d'oficis de la platja en el regnat de Jaume I es va veure l'arribada a la ciutat d'un conjunt de comunitats monàstiques, els sordes mendicants, nascuts en resposta al nou tipus de societat més urbana que centraven el seu ideal religiós en la pobresa i la predicació. L'artífex principal de la seva presència a la ciutat va ser Ramon de Panyafort. Els dominicans i els franciscans van arribar a la ciutat i van construir-hi convents, Santa Caterina, els Dominicans i Sant Francesc, Cofra Santa Clara, Pedralbes, Pere Nolasc... Els sordes mendicants van introduir a Barcelona l'art gòtic. Durant el segle XIV, una frenètica activitat constructora va omplir carrers i places amb un conjunt d'edificis civils i religiosos. Pere III va construir el Palau Reial Menor i les Drassanes i va refortificar i ampliar la muralla de Pere el Cerimoniós. Va formar la Barcelona que es va mantenir gairebé inalterada fins que es va construir la ciutadella al segle XVIII i va perfeccionar i fixar el funcionament de l'administració del regne i de la Casa Reial per mitjà de les ordinacions de la Casa Reial de 1344 que reclamentaven òrgans com el Consell del Rei i la Canselleria. El col·lectiu religiós de Barcelona va construir la catedral, el Monestir de Pedralbes o Santa Maria del Mar. Els barcelonins feien negocis i els riscos de perdre la inversió propiciaren la creació de les assegurances i la fallida general dels bancs. Els mercaders van construir la llotja i els notaris gestionaven nous instruments financers i comercials es van estendre les lletres de canvis, els banquers i els prestamistes. L'any 1381 van fer fallida general les taules de Barcelona, institució que acollia les operacions de canvi i dipòsit de moneda, fet que va propiciar la creació l'any 1401 de la taula de canvi de Barcelona, assegurada pel poder municipal. A Barcelona es produïen corall, vidre, ferro, cuir, plata, draps de llana, etc. L'any 1333 va ser lo mal any primer. Les males collites i la fam van enfablir la població i es van estendre epidèmies i guerres. Per al cerimoniós estava en guerra contra Gènova i amb la revoltada Sardenya quan va aparèixer la pesta negra del 1348. Es parla de la desaparició d'una cinquena part dels habitants. Aquesta pesta va ajudar a derrotar els revoltats de les unions a València i Aragó, però va provocar una enorme mortaldat entre els seus súbdits. Van arribar emigrats del camp, atrets per la manca de mà d'obra i l'augment dels salaris, a qui va afectar doblement l'epidèmia va ser als jueus barcelonins. El barri dels jueus va ser assaltat amb l'excusa que estaven enverinant l'aigua. Al 1391 el call jueu va ser extingit i aparegueren els conversos. Els diners es van concentrar en poques mans. L'any 1410 mor sense descendència Martí Lumà l'últim rei del casal de Barcelona. Es va produir un interregne de dos anys, durant el qual a la corona catalano-aragonesa li van sortir força pretendents. Pel compromís de Casp de l'any 1412 es va escollir Ferran d'Antequera, primer representant de la castellana Casa dels al tronc aragonès. El seu fill, Alfonso el Magnànim va deixar el govern dels regnes hispànics en mans de la seva esposa, Maria de Castella. Ella va haver de bregar amb les cors per aconseguir els diners que el rei necessitava per a la seva política italiana, mentre ell feia mostres d'evident simpatia per les reivindicacions de les classes populars. La crisi econòmica va comportar problemes socials i el rei va facilitar un cop d'estat municipal a Barcelona, a la qual el 1438 havia atorgat la construcció del primer port. El governador general de Catalunya, Galceran de Requesens, el 1453 va instal·lar al capdavant del municipi els representants del Partit Popular de la Busca, enfrontats a la viga dels rics oligarques, instal·lats a la Generalitat i a les Corts. Aquesta va ser la situació que es va trobar Joan II quan va pujar al tron per succeir al seu germà Alfons el Magnànim. Els oligarques van defensar Carles de Viana, primogènit del rei. L'enfrontament entre pare i fill va originar que les cors creessin el Consell del Principat de Catalunya. La revolta estava a punt d'esclatar. La mort del príncep Carles de Viana enfrontat amb el seu pare i defensat per la viga, l'arribada del seu germanastre Ferran, de 9 anys i acompanyat de la seva mare, Joana Enríquez, per assumir la joctinència de Catalunya, el conflicte amb els pagesos de Remensa i la crisi econòmica van acabar abocant el país a 10 anys de guerra civil. La milícia del Sagramental va defensar Barcelona dels dos setges a què la va sometre Joan II. La capitulació de Pedralbes l'any 1472 va suposar el final del conflicte, però no de la qüestió remensa, que Ferran II va resoldre amb la sentència de Guadalupe l'any 1486. En quant a l'arquitectura, pocs vestigis de romànic ens queden a Barcelona. El monestir de Sant Pau del Camp, el monestir de Sant Pere de les Puelles, l'església de Santa Anna, les capelles de la Mare de Déu de Santa Llúcia i d'en Marcús, l'església de Sant Llàtzar, la façana de l'església dels Templers i vestigis al Palau Reial Major i al Palau Bisbal. En canvi del gòtic, podem destacar Santa Maria del Mar, les Drassanes Reials o el Saló de Contractacions de la Llotja. Ferran, el catòlic, va reorganitzar les institucions catalanes desgovernades ineficaces i endeutades. El govern municipal de Barcelona va instaurar-hi la insaculació i va aristocratitzar la institució. Barcelona va créixer modestament durant els dos segles moderns en comparació amb Madrid o París. Entre el 1516 i el 1640 es va produir una gran onada d'immigració francesa que s'hi va instal·lar a la ciutat. La ciutat del segle XVI es va quedar al marge dels principals circuits econòmics i les grans estructures de poder. L'aventura marítima es va descapitalitzar, fet que va reformar el pas d'una societat d'empresaris a una de rendistes. Amb tot, va seguir sent el cap i casal del Principat, alhora que reduïa la funció productiva i augmentava el paper de centre de consum, intercanvis, tràfic, comercialització i distribució amb un nucli comercial. Barcelona mantenia una indústria variada, sastres, sabaters, argenters, apotecaris, daguers, i era la ciutat amb més gremis i confraries de tota la península ibèrica. Durant el segle XVI i XVII, la noblesa catalana es va traslladar del camp a la capital i va esdevenir una classe social cohesionada, es van construir nombroses cases palau que responien a la millora de les residències de l'oligarquia urbana i a la nova vida ciutadana de la noblesa rural. La contrarreforma porta a Barcelona un enorme grup d'ordes religiosos. Això es va materialitzar en la instal·lació d'un nombre elevat de convents a la ciutat, en especial al barri del Raval, poc urbanitzat en aquells moments, que va provocar queixes de la parròquia del Pi, la més afectada per aquest fenomen. L'any 1583 es crea la Casa de la Misericòrdia, beneficència hospitalària, centralitzada i laica. El Principat era terra de bandolers. Joan de Serrallonga va ser ajusticiat a Barcelona l'any 1634, però la ciutat no va patir el bandolarisme com Manresa o Vilafranca, al segle XVII, amb la Guerra dels Segadors i, sobretot, des de l'inici de la guerra amb França l'any 1653 i fins a la de sucessió, Barcelona va viure un creixent procés de militarització i alhora es va trobar implicada en continus episodis bèl·lics, sis setges i un bombardeig des del mar entre el 1641 i el 1714. El comte Duc d'Olivares, privat de Felip IV, va fer entrar al país en la Guerra dels 30 anys. La resistència de la Generalitat a la Unió d'Armes i el delma eclesiàstic que volia imposar el rei van ser els primers punts de fricció entre els catalans i la monarquia. El conflicte es va agreujar amb la política d'ajutjament de tropes espanyoles a Catalunya i els abusos comessos pels soldats. Això va provocar una revolta pagesa que es troba als orígens dels fets del Corpus de Sang de 1640 a Barcelona, que van acabar amb la mort del virrei, comte de Santa Coloma i diversos jutges de l'Audiència Reial. Abans d'aquest avalot barceloní, Pau Claris ja havia iniciat contactes amb el rei de França, Lluís XIII, destinats a aconseguir el suport militar francès. Davant la imminent invasió del Principat per les tropes del rei, Claris va convocar, al setembre del 1640, la Junta General de Braços. Aquesta assemblea permanent dels tres braços de les Corts va ser la que va decidir alliberar Catalunya de l'obediència a Felip IV i va iniciar així l'aixecament secessionista català conegut com la Guerra dels Segadors. La guerra es va acabar l'any 1659 amb el Tractat dels Pirineus, però Barcelona ho va fer set anys abans. Les tropes de Felip IV van posar setge a la ciutat l'agost de 1651, situació que va ajudar a afablir encara més una població molt d'almada per la terrible pesta de 1651. Barcelona va capitular l'11 d'octubre de 1652. Va poder mantenir les institucions de govern municipal, però el Consell de Cent va perdre el control sobre les defenses, el dispositiu militar i la insaculació. Tot i que les relacions entre catalans i el nou rei, Carles II, van tenir un tarannà més cooperatiu, el Principat no es va veure lliure de nous conflictes amb França. Involucrada a Espanya en la gran aliança de la Guerra dels Nou Anys, els francesos van fer diverses campanyes pel territori català ja des de 1691, quan van bombardejar Barcelona, a la qual van posar setge el 1694, i van tornar amb el setge del 1697. Els francesos van mantenir la ciutat ocupada fins al 4 de gener de 1698. Carles II va morir sense descendència l'any 1700 i es va proclamar rei l'hereu que va designar, Fàlip V. El rei va jurar a l'octubre les Constitucions de Catalunya, va convocar un acord general i, a canvi d'un important donatiu, va fer concessions polítiques i econòmiques estratègiques com ara el comerç directe amb Amèrica. La proclamació de Felip V com a rei de la monarquia hispànica va provocar els recels de bona part de les potències europees, com ara Anglaterra, els Països Baixos i Alemanya, la gran aliança de l'AIA, que l'any 1702 van declarar la guerra contra els estats borbònics, França i Espanya. Després dels conflictes de les institucions catalanes amb el nou monarca i després de l'intent fallit de desembarcament de les tropes aliades a Barcelona l'any 1704, es van desencadenar per ordre de les autoritats borbòniques una duríssima repressió que va acabar de decantar la causa dels catalans cap a la de l'arxiduc Carles, L'any 1704 va caure un meteorit a Barcelona. La Corona de Castella es va arreglarar amb el nou monarca i la Corona d'Aragó amb l'arxiduc Carles d'Àustria, una autèntica causa contra Felip V. El novembre del 1705, després d'un setge aliat, l'arxiduc Carles d'Àustria va entrar triomfalment a Barcelona, on va ser proclamat Carles III l'any 1711 morí l'emperador Josep I i l'arxiduc fou proclamat emperador amb el nom de Carles VI. Les tropes aliades van abandonar Catalunya, però Barcelona va acordar la resistència davant les tropes de Felip V. La ciutat va caure l'11 de setembre de 1714, després d'un setge de prop de 14 mesos. A Barcelona, com a represàlia per la seva resistència durant la guerra de Sucessió, es van suprimir el règim municipal del Consell de Cent, la Generalitat i el braç militar. S'hi va anomenar una junta d'administradors provisionals de la ciutat, que es va fer càrrec del seu govern fins a la promulgació del decret de Nova Planta. Es va construir la ciutadella, que va implicar la destrucció de bona part del barri de la Ribera, les restes arqueològiques del qual han aparegut durant els primers anys del segle XXI. L'autonomia financera de Barcelona es va reduir dràsticament amb la confiscació de tots els béns municipals i les seves rendes. El govern de la ciutat també va perdre els vincles amb les institucions socials i econòmiques tradicionals, com ara els gremis, la taula de canvi i el Consolat del Mar, i fins i tot altres institucions com ara la Universitat de Barcelona, es van suprimir directament com a càstig per haver donat suport a l'arxiduc Carles d'Àustria. Totes les competències municipals que es van perdre van passar a mans de la totpoderosa Reial Audiència. El trencament amb la tradició històrica catalana va ser pràcticament total, tot i que es van conservar algunes pràctiques seculars, com el dret civil català. Durant la postguerra de 1714, Barcelona va experimentar una militarització constant de la vida quotidiana, que en bona part es va mantenir durant la resta del segle XVIII. Els barcelonins van perdre els símbols històrics i privilegis, com ara l'ús d'armes. Alguns líders de la resistència, com Rafael Casanova, van aconseguir fugir. Antoni de Villarroel va ser empresonat i Josep Moragas va ser detingut i executat. L'any 1715 es va instaurar el Reial Cadastre, un nou sistema impositiu aplicat als territoris de l'antiga Corona d'Aragó després de la Guerra de Successió. L'any 1753 va començar la construcció del barri de la Barceloneta. Barcelona va experimentar un procés d'envelliment urbà lent però decisiu. Barcelona creixia ràpidament. Es va urbanitzar la Rambla, remodelar la Llotja de Mar, construir palaus com el Palau de la Virreina, el Palau Moja i el Palau Marc. També es van construir residències i es van obrir carrers nous. També va ser en aquesta època quan van emergir amb força diverses zones de la ciutat intramurs, que fins llavors havien tingut un desenvolupament urbà desigual. El Raval espai ocupat majoritàriament per zones de conreu i grans establiments eclesiàstics i de serveis, s'hi van anar instal·lant cada vegada més indústries emergents, com ara les fàbriques cotoneres i, especialment, la de fabricació d'indianes. Al barri de Sant Pere es va accelerar la construcció d'habitatges, al costat d'operacions d'urbanització com el passeig de l'Esplanada. Als prats de Sant Martí de Provençals es va construir al cementiri del Poble Nou. Al llarg del segle XVIII, la ciutat de Barcelona va experimentar un procés de recuperació econòmica que ja havia començat, de fet, a finals del segle XVII, abans de l'establiment de la nova dinastia dels Borbons. El creixement econòmic va anar acompanyat d'un augment important de població. Un dels sectors econòmics capdavanters de la recuperació econòmica va ser la indústria de les indianes, que va ocupar progressivament bona part dels prats de l'antic municipi de Sant Martí de Provençals. L'any 1759, el nou rei de la corona espanyola, Carles III de Borbó, va arribar a la península a través de Barcelona. Un any després es va presentar l'anomenat Memorial de Greuges. L'any 1765, el port de Barcelona va rebre l'autorització per comerciar directament amb Amèrica amb restriccions. La liberalització total del comerç ultramarí va arribar l'any 1778. A partir del 1785, gràcies a la pau que van signar Carles III i el Gran Turc, també s'hi va afegir el comerç amb l'extrem orient. Durant la segona meitat del segle XVIII, Barcelona va patir aldarulls importants, com la balot de les Quintes, de 1773 i diverses crisis de subsistència, com durant les males collites dels anys 1763-1764 i, sobretot, durant els anys 1788-1789, per l'augment del preu dels productes bàsics coneguts amb el nom de rebomboris del pa. L'any 1793, Barcelona va esdevenir l'escenari de la guerra entre Espanya i la França revolucionària. L'any 1792 es va començar a publicar el Diari de Barcelona i el 1802 es va crear la Casa de la Caritat. Les classes emprenedores barcelonines van començar a manifestar cada cop més que se sentien incòmodes amb les limitacions d'una monarquia absolutista d'antic règim després de l'ocupació napoleònica amb les Corts de Cádiz, en les quals el català Antoni de Campmany va tenir un paper destacat i la restauració de la monarquia absolutista de Ferran VII es va gestar un clima de grans transformacions polítiques, econòmiques i socials que van desembocar en els canvis profuns de la revolució liberal. Barcelona va ser un dels principals escenaris de la revolució liberal, durant la primera meitat del segle XIX, és a dir, de la lluita de les classes emprenedores a favor de la construcció d'un estat modern i representatiu. El record de les Corts de Cádiz de l'any 1810 i la Constitució Espanyola de 1812, suspesa amb la restauració de Ferran VII en el poder, va esperonar els liberals en la seva lluita contra l'absolutisme. Al llarg del segle XIX es van succeir diversos períodes constitucionals, el primer dels quals va ser el Trienni Liberal, de 1820 a 1823. A partir de 1833, amb la mort de Ferran VII, va començar un convuls període revolucionari que es va mantenir al llarg de la resta de les dècades centrals del segle fins a la restauració monàrquica conservadora. La revolució liberal va propiciar la transformació de la trama urbana com a conseqüència de la desamortització del patrimoni eclesiàstic, la crema de convents i l'envelliment de la ciutat en les dècades centrals del segle XIX. Hi va haver actuacions tan significatives com ara l'obertura de l'eix dels carrers Ferran, Jaume I i Princesa, la plaça Reial, la creació del mercat de la Boqueria, la construcció de la nova façana de la Casa de la Ciutat i la nova condició de la plaça de Sant Jaume com a centre neuràlgic de la Barcelona emmurallada. Entre el 1835 i el 1843 es van produir les bullangues a valors populars de motivació política, l'última de les quals va ser l'anomenada Gemànsia. L'any 1840 a Barcelona es va destronar la reina Maria Cristina. Va començar la regència del general Espartero, qui dos anys més tard va bombardejar la ciutat des del castell de Montjuïc. L'any 1844 va començar una dècada de governs moderats que va donar pas a un nou període revolucionari, el bien i progressista, de 1854 a 1856 un dels barcelonins intensament implicat en aquesta ciutat popular, revolucionària i liberal, va ser el poeta i polític republicà Josep Anselm Clavé. A final del segle XVIII, el negoci de les indianes va créixer de manera espectacular i va convertir Barcelona en una de les seves capitals europees. L'any 1833, la fàbrica barcelonina de filats i teixits de cotó bona Plata, Rull, Vilaragut i companyia va ser la primera de tot l'estat que va adoptar l'energia de vapor. En els anys posteriors, Barcelona, que encara va ser una ciutat emmurallada fins a mitjans de la dècada de 1850, va experimentar una transformació industrial del paisatge urbà espectacular, especialment al Raval, Sant Pere, la Ribera i la Barceloneta. Sense matèries primeres i fons d'energies pròpies, la ciutat va ser capaç d'impulsar la seva industrialització gràcies a la posició geogràfica privilegiada, la tradició emprenedora centenària i la capacitat d'innovació. L'any 1846, l'Ajuntament va publicar la prohibició d'obrir noves fàbriques amb màquines de vapor a l'interior de la ciutat i els municipis del Pla de Barcelona van multiplicar el nombre de les seves indústries, van aparèixer grans empreses com la Catalana de Gas i la Maquinista Terrestre i Marítima, entre d'altres. Al mateix temps, van sorgir les primeres societats obreres i noves entitats patronals, com ara l'Institut Industrial de Catalunya, antecedent directe de les modernes organitzacions sindicals i empresarials. A partir de 1854 s'enderroquen les muralles medievals i es dona pas a l'eixample de la ciutat mitjançant el pla Sardà imposat des de Madrid i a la construcció de la Barcelona contemporània. L'any 1887 l'Ajuntament de Barcelona, que presidia l'alcalde Francesc de Paula, Rius i Taulet, va fer seu el projecte de l'Exposició Universal, impulsat inicialment pel promotor privat Eugenio Serrano de Casanova. Amb l'exposició de l'any 1888, Barcelona va aconseguir gran projecció internacional. El director de les obres de l'exposició va ser l'arquitecte Elias Rugent. Josep Fonseré i Mestre va ser l'autor del Parc de la Ciutadella i d'un bon nombre d'edificis a l'entorn de l'exposició, com ara el Mercat del Born i el complex residencial dels Porxos de Fonseré. Moltes obres han desaparegut, però resten al monument a Colom l'antic restaurant o castell dels Tres Dragons, creat per Domènec i Montaner, actualment al Museu de Zoologia, el dipòsit de les aigües, avui Biblioteca de la Universitat Pompeu Fabra, obra de Fonseré i de Gaudí, l'Art de Triomf i el Palau de Justícia. També herència de l'exposició va ser la nova façana de la catedral, finançada pel banquer Manuel Girona. La primera urbanització de l'Avinguda del Paral·lel, la prefiguració de la plaça Catalunya, l'obertura del portal de l'Àngel, la construcció de la carretera de Vallvidrera al el Tibidabo, els mercats d'Ustafrancs i de la Concepció i l'empedrat de nombrosos carrers, entre altres intervencions. També es va impulsar obres com ara l'Hospital Clínic, la presó model i el Palau de Justícia. Al el 1897, els pobles del Pla es van convertir en districtes de Barcelona, les Corts de Sarrià, Gràcia, Sant Andreu del Palomar, Sant Martí de Provençal, Sants i Sant Gervasi. Horta, l'any 1904, i Sarrià, l'any 1921. Van haver-hi mobilitzacions populars contra l'agregació, especialment forta la de 1889. Barcelona va passar a tenir més de mig milió d'habitants. Amb l'exposició universal de 1888 va començar el desplegament del modernisme. D'ençà les primeres intervencions, com ara el cafè-restaurant de l'exposició, el castell dels tres dragons de Lluís Domènech i Montaner o la casa Vicenç d'Antoni Gaudí, la nova arquitectura es va estendre arreu de la ciutat. En dona bona mostra l'estreta relació de Gaudí amb l'industrial financer Eusebi, Güell i Bacigalupi, per qui va construir el Palau Güell i el Parc Güell, a més d'altres obres fora de la ciutat. L'espai central de l'Eixample, el quadrat d'or, té obres com ara la Casa Amatller, la Casa Lleó i Morera, la Casa Batlló, a l'anomenada Illa de la Discòrdia, i la Casa Milà, la Pedrera, més obres modernistes són el Palau de la Música Catalana, la Casa Martí, seu emblemàtica del Cafè Els Quatre Gats, el Temple Espiatori de la Sagrada Família, el Palau de la Música Catalana i l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Les eleccions de 1901 van significar la derrota irreversible dels partits monàrquics a Barcelona i l'entrada en el govern de la ciutat d'homes com Francesc Cambó i Josep Puig i Cadafalc. El triomf de la Lliga Regionalista i dels partits Republicans va iniciar un període de grans transformacions urbanes per a la ciutat. La ciutat va experimentar un dels períodes de més creixement urbanístic en projectes públics i privats, com ara l'urbanització de la muntanya del Tibidabo. El primer alcalde democràtic de Barcelona en el segle XX va ser el republicà Albert Bastardes i Sant Pere. El 26 de juliol de 1909 va començar a Barcelona una vaga general de protesta contra l'embarcament de joves i reservistes cap a Melilla, que va provocar l'incendi de 67 edificis religiosos i també 87 morts. La repressió de la revolta es va saldar amb cinc afusellaments, un d'ells el del pedagog Francesc Ferrer i Guàrdia, que no hi havia estat implicat. Les conseqüències polítiques de l'anomenada setmana tràgica van provocar la davallada política dels republicans catalanistes enfront del republicanisme radical populista de les Rucs, així com el refermament dels sectors més conservadors de la lliga regionalista. Durant la segona dècada del segle XX, el lerrucisme va anar perdent influència com a conseqüència de l'auge del moviment catalanista articulat a l'entorn de la lliga regionalista. Creixia el moviment anarcosindicalista i el 1910 es fundà a Barcelona la CNT. Auspiciada per Enric Prat de la Riba, el 6 d'abril de 1914 es va constituir la Mancomunitat de Catalunya, l'agrupació de facto de les quatre diputacions provincials en una única institució de gestió d'àmbit català. Durant la Mancomunitat la ciutat de Barcelona va reforçar la seva funció de capitalitat. També van ser uns anys d'una forta conflictivitat social i laboral, amb vagues com la de la canadenca i el fenomen del pistolerisme, tant sindical com patronal. Es calcula que als carrers de Barcelona hi va haver, entre el 1916 i el 1923, uns 226 morts per aquest fenomen. La situació es va capgirar amb el cop d'estat militar recolzat per la patronal catalana del capital general de Catalunya, Miguel Primo de Rivera, el 13 de setembre de 1923. El nou règim militar va destituir l'Ajuntament de Barcelona, a més dels de la resta del país. Es va suprimir la Mancomunitat de Catalunya i es va fer la depuració política del funcionariat. Es va prohibir l'ús públic oficial de la llengua catalana i diverses institucions es van suprimir. L'any 1929 es va celebrar l'exposició internacional inaugurada per Alfons XIII i el dictador Miquel Primo de Rivera, en què es van invertir molts recursos municipals i es va activar la promoció turística de Barcelona. El principal escenari de l'exposició era la muntanya de Montjuïc. La porta monumental era la plaça d'Espanya, a través de l'avinguda de la reina Maria Cristina, ornamentada amb columnes de llum, s'accedia al primer nivell de pavellons i, al fons, a l'espectacular font màgica de llum i so, obra de Carles Buigas. Tot el conjunt el presidia el Palau Nacional, des d'on es podia arribar al poble espanyol, el teatre grec, l'estadi i l'esplanada, ocupada per la secció de les indústries elèctriques i a la secció marítima de Miramar. L'arquitecte Josep Puig i Cadafalc es va encarregar del disseny del conjunt urbanístic. L'Ajuntament va quedar endeutat per dècades. Es van impulsar nombroses obres de transformació urbana arreu de la ciutat, com ara la creació de la zona franca, l'obertura de l'aeroport del Prat, la construcció de la xarxa de metro, la urbanització de la plaça de Catalunya, l'edificació dels grups de cases barates, així com la millora de la xarxa viària i de comunicacions amb la construcció de passos elevats a la plaça de les Glòries, al pont de Marina i l'estació de França, o la monumentalització del barri de la catedral amb la creació del barri gòtic. Primo de Rivera va abandonar el poder al gener de 1930 i es va intentar recuperar el sistema constitucional anterior a la dictadura. Els funcionaris acomiadats es van reintegrar a l'Ajuntament de Barcelona. La victòria de les candidatures republicanes en les eleccions municipals del 12 d'abril de 1931 a Barcelona es va interpretar com una manifestació a favor de la República. Lluís Companys, aquell mateix dia, va proclamar des del balcó de la Casa de la Ciutat, de l'Ajuntament de Barcelona, el règim republicà a tota Espanya. El primer alcalde de la nova Barcelona republicana va ser el doctor Jaume Aiguader i Miró, al capdavant d'una corporació integrada majoritàriament per membres de la nova Esquerra Republicana de Catalunya, mentre que companys va ser designat governador civil de Barcelona, fins que va substituir Francesc Macià com a president de la Generalitat Republicana a partir de la mort d'aquest, el desembre de 1933 amb la Segona República, Barcelona va adquirir de manera irreversible la condició de capital política de Catalunya i va exercir un paper de primer ordre al costat de la nova Generalitat. La ciutat havia arribat al milió d'habitants, tenia plantejats nombrosos reptes de modernització urbana encallats des de feia dècades i patia una greu situació financera. Des de l'alcaldia es va millorar la xarxa educativa tot i que les competències en ensenyament eren de l'Estat. Les eleccions municipals del gener de 1934 van tornar a donar la majoria a les esquerres, mentre que a Espanya emergien els partits de dretes. La capital catalana estava considerada com un baluart de la república. L'octubre del 1934, en un context d'involució conservadora del règim republicà, la Generalitat, presidida per companys, va proclamar des de Catalunya el nou estat català dins la República Federal Espanyola. Aquesta ruptura institucional va ser fortament reprimida per l'exèrcit espanyol, que va fer fracassar el cop de força català. El president català, els membres del govern i els regidors barcelonins que hi havien donat suport van ser detinguts i empresonats. L'Ajuntament de Barcelona, presidit per Carles Pi i Sunyer, va ser desposseït de la seva autonomia i la corporació es va suspendre. Al febrer de 1936, amb la victòria electoral de les esquerres, es va restablir el govern municipal de la ciutat. Ja era massa tard, però, perquè els projectes com ara el Pla Macià s'arribessin a fer realitat. La Casa Bloc va ser una actuació emblemàtica d'aquella època de renovació. El 19 de juliol de 1936, a primeres hores de la matinada, la majoria de les casernes militars de Barcelona secundaven el cop d'estat contra la República, que va fracassar davant la resistència de les forces d'ordre públic de la Generalitat, la ciutadania, els sindicats i la lleialtat de la Guàrdia Civil a la legalitat establerta. Grups d'incontrolats, especialment anarquistes, van provocar nombroses víctimes innocents a la rereguarda. Aquell dia s'havia d'inaugurar a Barcelona l'Olimpíada Popular, una alternativa als Jocs Olímpics de l'Alemanya nazi. Durant la guerra, l'Ajuntament Revolucionari, presidit primer per Pi i Sunyer i després per Hilari Salvador, va perdre en bona part el pes polític que havia exercit en dècades anteriors. L'entrada de les organitzacions obreres a l'Ajuntament va situar la Corporació Municipal en el centre de les tensions sindicals entre comunistes i anarcosindicalistes pel domini del poder obrer. Una lluita que va tenir el seu episodi més violent i sagnant amb els fets de maig de 1937. Durant els primers mesos de la guerra, el govern municipal es va fer càrrec dels proveïments de que viures i va haver de contribuir a la defensa de la ciutat. La construcció de refugis antiaeris, l'assistència als refugiats i l'auxili als obrers sense feina i l'emissió de les cartilles de racionament. L'equilibri polític entre els principals partits durant la guerra, UGT, PSUC, CNT i Esquerra Republicana de Catalunya va fer que els serveis urbans continuessin col·lectivitzats en mans dels respectius comitès, majoritàriament anarcosindicalistes, però no sota el control directe de l'Ajuntament. L'Ajuntament va arribar a emetre moneda pròpia per intentar millorar les condicions de la vida quotidiana. L'octubre de 1937, Barcelona va esdevenir la capital de la república. La ciutat esgotada per dos anys i mig de guerra que l'havien malbaratat, va ser ocupada per les tropes franquistes el 26 de gener de 1939, pràcticament sense oposar-hi resistència. Des del febrer de 1937 fins a l'ocupació franquista, Barcelona va patir prop de 200 bombardejos, uns 2.500 morts, per aire i per mar, algun d'ells de l'aviació feixista italiana al servei de Franco. El 4 d'octubre de 1938, els hidroavions de la Legió Còndor, buscant un efecte desmoralitzador, van llançar sobre Barcelona milers de panets embolicats amb impressos de la propaganda franquista i també tabac. La ciutat va arribar al final de la guerra en una situació deplorable. L'ocupació militar de la ciutat, el 26 de gener de 1939, va obrir el període de repressió política, social i cultural més important dels últims segles. El camp de la bota es va fer tristament cèlebre pels afusellaments que hi van tenir lloc. Al conjunt de la ciutat es van imposar les primeres mesures repressives. Barcelona, a la postguerra, va estar subjecta a una duríssima legislació que feia pràcticament impossible el restabliment de la vida quotidiana per a la majoria dels barcelonins. La manca de proveïments va contribuir a la formació d'un mercat negre i a l'augment de les desigualtats socials. La reordenació urbanística de la ciutat es va convertir en un profitós negoci per als interessos immobiliaris dels dirigents franquistes de la ciutat. El nou Ajuntament de la dictadura va estar subjecte a un estat d'interinitat que va fer que fins al 1948 el govern de la ciutat estigués encapçalat per comissions gestores. La vaga dels tramvies del març del 1951 va ser una exitosa protesta massiva de la ciutat popular contra la pujada del preu del bitllet i un gran boicot contra el franquisme i les seves formes dictatorials. L'any següent, Barcelona va ser seu del 35è Congrés Eucarístic Internacional, que va servir per projectar internacionalment l'Espanya franquista, conservadora i anticomunista en el context de la Guerra Freda. L'arribada d'immigrants procedents de la resta d'Espanya no va tenir cap resposta pel que fa a les polítiques socials i urbanístiques i els suburbis i el barranquisme van sorgir a la perifèria i als barris populars. Josep Maria Porcioles va ser l'alcalde de la Barcelona del Desenvolupisme des del 1957 fins al 1973. Barcelona es va convertir en el principal centre de creixement econòmic de l'Espanya franquista. La política municipal de Porcioles, abocada a la creació d'una gran Barcelona, va contribuir a augmentar els beneficis empresarials i les diferències socials. També es va aprovar la primera llei especial per a la ciutat de Barcelona, la Carta Municipal del 1960, així com la cessió del Castell de Montjuïc a l'Ajuntament per part de l'Estat. Paral·lelament al desenvolupisme econòmic, Barcelona va esdevenir un dels centres més actius del moviment antifranquista. Es va crear un context de protesta social amb manifestacions de conflictivitat social i estudiantil. Es crea Comissions Obreres l'any 1964 i el Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona al Convent dels Caputxins de Sarrià, la Caputxinada de 1966, entre d'altres. Porcioles va ser cessat com a alcalde l'any 1973 i el va substituir l'empresari Enric Masó. El règim va executar Salvador Puig Antic l'any 1974 i Joan Paredes Manot, xiqui, l'any 1975. Al setembre de 1975 es va anomenar Joaquim Viola, nou alcalde, impopular pel seu autoritarisme. El 20 de novembre de 1975 moria el dictador. L'any 1976 es va aprovar el Pla General Metropolità, que ha esdevingut una de les principals eines de transformació de la ciutat en contrast amb el deplorable llegat urbanístic de Porcioles. Aquest mateix any, el 1976 es van produir manifestacions convocades per l'Assemblea de Catalunya per reclamar el retorn de les llibertats polítiques, l'amnistia dels presos polítics i la restauració de l'autonomia política per a Catalunya, amb el lema de Llibertat, Amnistia i Estatut d'Autonomia. Les concentracions van ser durament reprimides per la policia. Amb tot, els carrers de la ciutat van continuar convertint-se en un pols de la resistència cívica amb nombroses accions socials i vagues laborals contra els intents dels franquistes de seguir en el poder. L'esclat popular contra la dictadura va tenir lloc l'11 de setembre del 1977, en què més d'un milió de persones es van llançar als carrers de Barcelona per celebrar la Diada Nacional de Catalunya. Pocs dies més tard es va produir el retorn del president de la Generalitat en l'exili, Josep Tarradellas. Des de l'establiment de l'Ajuntament Democràtic al 1979 amb l'alcalde Narcís Serra, Barcelona va viure el període de transformació urbana més important del segle XX. Amb el mandat de Pasqual Maragall, es va iniciar un procés de reconstrucció de Barcelona basat en la revitalització i el reequilibri dels barris. Barcelona va organitzar els Jocs Olímpics de 1992, els quals van dotar la ciutat d'infraestructures logístiques, esportives, culturals i socials de primer ordre, com ara l'ordenació del front marítim del Poble Nou i de les platges, les rondes, l'ampliació de l'aeroport, la millora de la xarxa ferroviària amb la rehabilitació de l'estació de França i la supressió del tram de la costa fins al Besòs, l'impuls de l'arribada del tren d'alta velocitat, la construcció de l'anella olímpica de Montjuïc amb equipaments de primer nivell com ara el Palau Sant Jordi, la renovació del Port Vell, la nova torre de telecomunicacions de Cuixerola i la creació de nombrosos equipaments de ciutat, entre altres infraestructures un dels districtes més renovats va ser el de Ciutat Vella. Després dels Jocs Olímpics es va dur a terme la prolongació de la Diagonal fins al mar, la plaça Sardà, el corredor ferroviari del Clot, Sant Andreu, la Sagrera, etc. Durant els anys 80 i 90 es crea el model Barcelona, una estratègia d'intervenció urbana basada en el diàleg entre els sectors públic i privat i entre l'administració i els ciutadans en processos participatius. Al març de 2002, a Barcelona, es van fer manifestacions multitudinàries contra la guerra d'Iraq i a favor de la pau. L'any 2004, Barcelona inventava i organitzava el Fòrum Universal de les Cultures, la qual cosa va servir per la transformació urbanística del Front Marítim del Besòs, que juntament amb el projecte 22 arroba, districte de la innovació, han convertit el poble nou i el llevant de la ciutat en un dels espais més importants de transformació urbana a escala internacional. L'aeroport ha passat dels 5 milions de viatgers anuals del 1977 als 30 milions l'any 2006. Entre el 1980 i el 2007, el metro de la ciutat ha passat a tenir 71 estacions a tenir-ne 123 i de 47,8 quilòmetres de xarxa a 86,6 quilòmetres. La línia 9 del metro, amb 42,6 quilòmetres de longitud i 46 estacions, és la més llarga de tota Europa. Durant les obres d'ampliació de la línia 5, es va produir l'enfondrament del Carmel. Durant els mandats dels alcaldes Joan Clos i Jordi Hereu han començat a culminar projectes com ara la nova Rambla del Raval i la prolongació de l'Avinguda Diagonal fins al mar, l'any 2002, amb nous edificis que ja s'han convertit en icones de la Barcelona del futur, com la Torre Agbar. L'any 2006 es van aprovar la nova Carta Municipal i la Barcelona dels Barris, la nova divisió administrativa de la ciutat en barris per donar resposta a les necessitats de la Barcelona del segle XXI, com ara l'habitatge.